Groc i rodó. Muriel Villanueva, Ferran Horta. Editorial Flamboyant. Han arribat les vacances i toca marxar de colònies. Però ell no en té gens de ganes. Té un secret, groc i rodó, que cada nit se li apareix al llençol i que no vol compartir. A l'autocar no parla amb ningú, no mira a ningú. A la casa de colònies sopa en un racó i es mira la cullera, que va i ve del plat molt lentament. En arribar l'hora d'anar al llit, el llençol, de tan blanc, l'enlluerna. No t'adormis, no t'adormis, no t'adormis. Es va repetint. Però s'adorm i somia. Al matí, amb els ulls encara tancats, pot sentir el seu secret ja instal·lat al llençol. Surt del llit a poc i allà el té, groc i rodó. Li agradaria amagar-lo, però on? Li agradaria amagar-se, però... Després una veu neta li diu: surt al pati i estén el llençol. Ell rebrega el seu secret brut i va posant un peu davant de l'altre, un peu davant de l'altre, fins a arribar a la porta. A fora estén el llençol, que s'assequi aviat, que es ventili bé. I més enllà, un altre, i un altre, i uns quants llençols més s'assequen al sol, ventilant secrets. Aleshores, per primer cop des que va sortir de casa, aixeca el cap i mira. Observa el seu voltant. Pel que sembla, ningú no és perfecte.